Nosaltres només volíem donar-vos la benvinguda des de la Fundació Bofill, acollint una mica en el que seria l'espai del hub social o el que més ens agrada dir que és casa nostra. No? Per si algú no coneix què és la Fundació Bofill, ens agrada pensar que som un laboratori d'idees i d'acció, també, però molt centrat en l'educació i la justícia social. I és interessant perquè dintre d'aquest paraigües hi ha tot un repte que ens preocupa i ens ocupa, que són les desigualtats digitals. I especialment aquelles desigualtats socials que s'amplifiquen en els entorns digitals. Nosaltres d'aquesta preocupació l'hem volgut convertir en un repte que anomenem equitat digital. I és molt xulo perquè crec que totes les persones que estem avui aquí compartim aquest repte i compartim aquesta missió. I això també explica una miqueta la dinàmica que hem volgut originar i que hem volgut crear en aquest meravellós espai. Quedaria lleig si jo baixo i començo a presumir que tenim un espai que és molt maco, que és molt bonic, que és molt motivant, que és inspirador, on hi ha dinàmiques i sinergies molt interessants, per tant no ho faré i em limitaré a explicar que és un espai que compartim també amb altres entitats que es preocupen per la transformació social, però especialment pel que volíem tenir aquest espai és per convidar-vos a que us feu això casa vostra, que gaudiu d'una jornada jo crec que inspiradora i molt interessant i evidentment que les portes estan obertes per sempre que vulgueu tornar. Alguns s'ho estan agafant al peu de la lletra perquè vam ser ahir, avui tornaran. Dissabte no creiem que calgui, però bueno, podem provar sort. I res, això, desitjar-vos una gran jornada i amb moltes ganes de començar. I ara torno la paraula al senyor Rafel de la Fundació I2CAT. Molt bé, doncs ara una mica perquè ens inspiri una miqueta, no gaire, que si no és el senyor Artur Serra, que és el director adjunt de Fundació I2CAT. Endavant, Artur. Bé, no sé si us inspiraré, però us diré tres coses. Primer, Col·laboratori Catalunya i Unió Europea. Hem estat treballant des de l'any 19 per organitzar tota aquesta moguda, col·laboratoris, Living Labs a nivell de Catalunya. Pensàvem que era important sortir una mica de Barcelona. Ahir, de totes formes, vam tornar a Barcelona amb el col·laboratori de l'àrea metropolitana. Vam començar per Terres de l'Ebre, CatSud, i hem intentat generar-lo. El que no esperaven és el que va passar l'altre dia, 30 de maig, a Brussel·les. I el que va passar és que vam organitzar un workshop, la Fundació I2CAT, ENOL, que es deia Living Labs, Missions and Partnerships. Van venir els representants de les 5 missions europees, que com sabeu són més bé de l'àmbit green, tot el tema de sols fèrtils, canvi climàtic, etc. I hi havia una de l'àmbit social que era càncer. No hi ha encara cap missió sobre temes digitals. Però el que ens va sorprendre més de tot, sabeu què és? Que tots estaven per Living Labs. O sigui, tots els representants polítics que durant dècades, perquè portem 20 anys explicant que Living Labs és el model que realment pot ajudar Europa a dir a nivell global el seu model de societat digital, human-centric. Ara, tots estaven a partir d'aquí per Living Labs. Sabeu per què? Perquè Europa ha començat ara, en el programa Horizon Europe, a parlar de la New European Innovation Area. Durant 20 anys, mentre que els Living Labs estaven treballant per un nou sistema d'innovació, Europa estava preocupada per la European Research Area. Innovació no era un tema important. Però s'han donat compte que els ciutadans s'estan posant nerviosos, perquè s'està invertint molt diners en recerca sense que ells o elles vegin una transformació social i econòmica que tota la recerca i totes les tecnologies prometien. I ara comencen a dir que tenim un problema a Europa, i és com fer que aquesta recerca tingui impacte.
I la forma que la recerca tingui impacte és a través de la innovació. Però no la innovació tradicional de que acaba en l'empresa i que l'explica la OCDE, que la innovació és fonamentalment econòmica. No, no, un concepte d'innovació que arribi a la ciutadania. I aquí han descobert que, uau, hi ha una cosa que es diu Living Labs, que des de fa 20 anys està dient que el model de recerca i innovació de l'era digital ha de ser de quàdruple hèlix. I que per molt que digui la OCDE que tot això és la innovació que acaba en l'empresa, la innovació, com internet ha demostrat, no acaba en l'empresa, acaba en la ciutadania. I les tecnologies digitals i les que vendran a continuació de la biotecnologia i la nanotecnologia no acaben ja en l'empresa, inclouen l'empresa però han d'acabar a la ciutadania. Per tant, una bona notícia, molt bona, és el nostre moment. És el moment dels que van fundar la Fundació, o sigui, IDOSCAT, dels que van crear ENOL i els que ara us inviten a tots a aprofitar aquest moment de la Unió Europea, perquè és el nostre moment. Cuidado amb el lab washing que va sortir en aquesta sessió. El moviment verd ara va ser precedit per dècades d'uns quants ecologistes mig pirats que deien que l'agricultura tenia que ser green ecology. I ara tothom sembla que són verds. Les grans multinacionals, les empreses energètiques estan fent el que es diuen greenwashing. I un expert molt avispat va dir cuidado perquè ara començaran a fer lab washing i tothom tindrà labs i seran living labs. I nosaltres hem de dir, bueno, el nom és molt fàcil posar-se-lo. És una mena de fake news, sense que sigui mentida, simplement que volen ser. Però una cosa és voler ser i una altra cosa és ser. I per ser hi ha una institució que acredita què són Living Labs, que és l'ENOL. I nosaltres som membres fundadors de l'ENOL i us oferim a tots els que esteu en Catalunya Col·laboratori a aprofitar aquest moment. Jo parlava fa una estona als companys del Montsià i les deia hem de fer que tots els ajuntaments, tota la ciutadania, totes les empreses i tots els centres de recerca i formació de tots els territoris de Catalunya entenguin com Catalunya Col·laboratori les pot ajudar a fer aquest pont entre el seu petit poble, el seu petit municipi i els fons europeus. Sense fons europeus no hi hauria recerca i innovació a Catalunya. I nosaltres som un exemple. La Fundació IDOSCAT té, ara us explicarà el Sergi millor que jo, el 60% de financiació nostra és europea. Hi ha moltíssims diners que poden arribar als vostres territoris, als vostres pobles, europeus, que inclús la Generalitat ho vehicula com fons de la Generalitat, perquè és perquè la Generalitat ha obtingut aquests fons europeus que arriben a vosaltres via Generalitat. Però també podeu anar directament. El Catalunya Col·laboratori us pot ajudar a tots vosaltres a trobar ponts de connexió amb aquesta nova orientació de la Unió Europea, que és molt important. Confieu en la Unió Europea. És el primer continent del món que ha creat una estructura supranacional. Això és una innovació política que ens ha costat un cert temps reconèixer-la. Mentre que els americans estaven fent els ordinadors digitals o les bombes atòmiques i tot això, Europa, que estava destrossada, va crear les bases de la Unió Europea. I les bases de la Unió Europea es basen en algo molt simple i molt transformador, i és que part de la sobirania nacional de cada estat ha estat transferit a un òrgan supranacional, no internacional, supranacional. I això és una gran innovació política. Per tant, aquesta és una bona notícia, ara me'n torno de nou. Fons europeus, nova situació europea, és el nostre moment, aprofitem-lo. Segona idea. Per continuar, el Col·laboratori Catalunya necessita més recerca estratègica. Això tenim un grup a la Fundació IDOSCAT, que és el DST, que ha aconseguit, gràcies, Sergi, gràcies a tecnologies digitals, que comencin a entendre que hi ha tecnologies digitals i tecnologies socials. Sabeu què són les tecnologies socials? Coneixeu el management? El management és la tecnologia social de l'enginyeria industrial. Quan els enginyers passen de gestionar màquines o de fer màquines a gestionar empreses, persones van inventar una disciplina social, una tecnologia social que es deia industrial management. Encara molts dels nostres enginyers, quan volen dirigir persones, van a escoles de management. I jo sempre els he dit, esteu equivocats, perquè el management és una tecnologia social antiga. Ara fa falta una nova tecnologia social, que és la tecnologia social de l'era digital. I l'era digital ja no s'acaba en l'empresa ni en els sectors econòmics, és transversal al conjunt de la societat. I per tant jo sempre dic que els Living Labs són la nova tecnologia social. I nosaltres tenim un grup a la Fundació IDOSCAT.
Aquest grup el volem obrir. Ara el que us proposo és que aquest grup i la seva recerca us invite als que esteu interessats en fer aquesta recerca estratègica a participar amb nosaltres en donar consolidació a la recerca que necessita el Col·laboratori Catalunya. I la recerca es basa en una primera hipòtesi. Quan entreu a la pàgina de Collabs Catalunya, veieu en lletres supergrans que a mi m'acollonen una mica, sistemes universals d'innovació. Per què són els sistemes universals d'innovació? És una cosa que no existeix. Per tant, una altra discussió que tenim. Això no és ciència. La ciència analitza el que existeix. Però la tecnologia inventa el que no existeix, el que pot existir. No sé si heu escoltat 6G. 6G és un nou invent dels tecnòlegs digitals que creen una tecnologia d'algo que no existeix. És que després del 5G vindrà una tecnologia del 6G. A nosaltres, fins ara, no se'ns ha permès, com a científic social, fer aquests invents. Però els Living Labs és una via de començar a fer invents socials. I per això diem, apuntem-nos a fer un invent social. Sabeu quin invent és? Quina hipòtesi tenim? Que els sistemes d'innovació poden ser per tothom. Això és el que diu l'ENOL, Empowering Everyone to Innovate. Existeix algun país del món que tingui un Universal Innovation Ecosystem? No, no existeix encara. Per tant, no es pot analitzar, s'ha d'inventar, s'ha de dissenyar. I el Col·laboratori Catalunya és un primer pas en aquesta hipòtesi, en validar aquesta hipòtesi. Els tecnòlegs tenen una via per validar les hipòtesis. Sabeu quina és? Construir-les. Construir-les. O sigui, el 5G es validarà com a hipòtesi quan tinguem tecnologia 6G. No és un fet, és un dit. O sigui, ells ho faran. O sigui, diuen les hipòtesis de tecnologia. Jo penso que és possible fer una tecnologia 6G. Com lo valido? Com faig l'evidència? Fent la tecnologia 6G. Igual nosaltres. Com es fa la tecnologia social? Nosaltres pensem que és possible fer un sistema universal d'innovació. I com lo validarem? Fent que Catalunya Col·laboratori sigui un sistema obert universal d'innovació. No sé si m'explico, però és una idea que hem de començar a treballar perquè d'alguna forma ens obre una via absolutament diferent de lo que és la recerca digital, però complementària a lo que és la recerca digital. La recerca digital es basa en fer màquines i éssers digitals cada vegada més potents. La recerca en tecnologies socials es basa en que aquestes màquines s'utilitzen per fer noves estructures socials. I això no és nou. Totes les societats han creat estructures socials noves. Què és el sistema de salut universal? Una estructura social que es va crear en l'era digital. Què és el sistema d'escoles o de biblioteques públiques? Una nova estructura social que es va crear en l'era industrial. Doncs comencem a posar en evidència que és possible crear noves estructures socials de l'era digital. Això és el que diem social high-tech. Tercer punt, que hem descobert que és xulo. El món d'internet, quan van crear la Fundació IDOSCAT, era global. Ningú pensava fer una internet d'Europa, només telefònica i alguna companyia de telecomunicacions. Infobia hauria de ser la internet d'Espanya. Al final la internet és internet i telefònica s'ha tingut que ficar dintre d'internet. I el món de la innovació social digital és també global o és només de Catalunya o d'Europa? No, també és global. Van venir uns companys de Senegal, d'una institució que es diu FEDESUD, a demanar-nos a la Fundació IDOSCAT que els ajudéssim a muntar Living Labs a Senegal. Senegal, van dir molts enginyers d'IDOSCAT. Però què aporta Senegal a la Fundació IDOSCAT? Nosaltres anem al Silicon Valley, anem a la high-tech, normalment americana o xinesa, però Senegal estan equivocats. Hi ha grans possibilitats de desenvolupar sistemes de tecnologies socials en aquells països que no tenen gran tecnologia digital, però tenen un fotiment de gent jove. Enormes quantitats de nens i de nenes tenen mòbils i volen estar també a la taula de la societat del futur. Però ells necessiten una tecnologia social per posar-se d'acord, per connectar-se d'una forma innovadora. Per tant, mirem a Àfrica, mirem a Àsia, mirem a Amèrica Llatina, mirem el Global South, perquè la societat digital o és global o no hi serà. I us preguntareu, i això com es finança? Doncs van trobar una finançació local, i és parlar amb Conselleria d'Exteriors, que de tecnologia digital no saben molt, però tenen molts diners de cooperació internacional, que normalment van a ONGs i a institucions que fan el que poden.
però és el primer projecte que han trobat que una institució d'Àfrica ve a demanar-nos una cooperació sobre un àmbit tan novedós com els Living Labs. I ens han finançat un projecte que portem en 4 ciutats de Senegal. La pregunta és, Europa està interessat en aquesta col·laboració? Sí. Sí. No en Horizon Europe, però hi ha un altre gran programa que es diu Global Gateway. Sabeu que Europa és el principal continent donant de fons de cooperació internacional? Però aquests fons no s'havien fixat a la Fundació IDOSCAT. Horizon Europe són 95.000 milions d'euros. Sabeu quants són el Global Gateway? 75.000 milions d'euros. I sabeu una cosa? No estan connectats. La recerca que fa en Horizon Europe és diferent de la innovació que es fa en Global Gateway. Però nosaltres volem trobar una forma de connectar-les. De tal forma que molts projectes que fem en Horizon Europe podrien tenir aplicació en el Global Gateway, com per exemple aquest de Living Labs i altres, per exemple el tema del Signe Rural. No sé si està l'Albert Pujol per aquí. Per favor, portem el Signe Rural allà, perquè per allà és fonamental tenir aquests projectes avançats i estan disposats a col·laborar amb nosaltres si nosaltres superem una mica el model paternalista d'ajudar els països pobres perquè som molt generosos, som desenvolupats, ells no estan desenvolupats, ens hem d'ajudar. Bullshit. Bullshit. Aquests països ja estan al G20, i volen estar a la taula de com es dissenyen la societat del futur. Per tant, oblideu-vos. Això ja estem parlant del Sustainable Development Goals. Aquesta encara és una política de nosaltres estem desenvolupats, hem d'ajudar a desenvolupar-los. Ja estem en la New Agenda que es debatrà el proper setembre al primer Summit of the Future de Nacions Unides. I l'agenda de Sustainable Development Goals és bona, però ara ja volem fer una agenda de Global Partnerships, Digital Partnerships with them. Hi ha enormes possibilitats de treballar plegats, hi ha fons, però que s'han de redirigir cap a aquesta col·laboració nord-sud, est-oest. I això són algunes perspectives. Simplement me quedo en la proposta. Si esteu interessats en aprofundir la recerca sobre tecnologies digitals, Living Labs, obrirem una taula per començar a crear el SRIA, Strategic Research and Innovation Agenda, del Col·laboratori Catalunya, en col·laboració amb l'ENOL i amb altres Living Labs a nivell europeu. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Artur. Doncs ara li donem la paraula al Sergi Figuerola, que és el director de la Fundació IDOSCAT. Gràcies, Sergi. No em sembla? El tingui desconnectat? No, ara sí, perfecte. Bon dia. Jo em sento com un sàndwich avui, sincerament, perquè per davant tinc l'Artur i després tinc la Liliana. Per tant, visionaris, comunicadors, tecnòleg, dic, intentaré sortir el millor que pugui a la foto en aquest sentit, d'acord? A veure, temes que volia comentar, són varis, no? I de fet també m'he apuntat alguns perquè dic que en sortiran molts i són moltes coses les que s'han de comentar que són importants a tenir-les en compte. Però el que sí que diria és que em fa il·lusió estar aquí per 2 motius, bàsicament. El primer és perquè, si us dic la veritat, potser porto 20 anys... No, de fet, no és que potser porti, és que de fet porto 20 anys a IDOSCAT, però porto 24 anys treballant en aquest ecosistema i és la primera vegada en ma vida que em trobo en un auditori amb un balanç de gènere femení. És a dir, que és un orgull en aquest sentit i crec que és una cosa que hem d'empoderar. Des de l'organització estem intentant empoderar el que és el balanç de gènere i crec que la part d'innovació social és un àmbit que ha d'entrar amb molta força a la recerca tecnològica on està majoritàriament dominat pel sector masculí. Però comentar-ho perquè, vulguis o no, és aquests motors de canvi que, mica en mica, ens han d'ajudar a aquesta transició. I el segon punt, bàsicament, és el fet de dir les jornades en aquest sentit de la trobada anual, per tant, un orgull que almenys em deixeu donar aquí la pinzellada del que voldríem comentar en aquesta jornada anual i poder-vos comunicar amb vosaltres moltes coses. Quin és el tema que voldria treballar o comentar? És a dir, bàsicament, el sistema aquí és per avançar en una societat que sigui més justa i inclusiva. I això és complex. L'Artur ja us ha fet una explicació de les oportunitats que tenim, cap on anem, què hi ha, què no hi ha. I, sincerament, estic d'acord amb ell en el sentit que estem en un moment de convergència. Convergència en quin àmbit? Global. Vull dir, nosaltres, com a
centre de recerca tecnològica, estem vivint el que és la convergència tecnològica. Què vull dir amb això? Que fins ara les tecnologies estaven considerades com a silos. Tens la intel·ligència artificial, tens el 5G, tens el blockchain, tens la ciberseguretat. Estem en un punt ara de convergència, és a dir, només té sentit la tecnologia si ets capaç d'entendre-la en el seu conjunt, perquè els problemes són complexos, ja no són individuals. Per tant, necessites els diferents àmbits tecnològics per resoldre tots aquests problemes. Ara bé, no serem capaços de tancar la foto si ens quedem només amb la fototecnologia i no som capaços d'incloure aquí quin és l'impacte social de tota aquesta feina que fem. Per tant, aquí també el repte que tenim amb la Marta, de veure com som capaços, amb l'àrea d'innovació social de l'organització, de posar aquesta pota en aquesta convergència. I que no només sigui una convergència tecnològica, sinó que sigui una convergència tecnològica social. A partir d'aquí, ens reunim bàsicament, avui us reunireu, jo no seré tota l'estona, però sí que és per compartir idees, per inspirar-vos mútuament en aquest sentit, i també per reforçar aquesta col·laboració. Fins ara m'han dit que han passat per lo que són, no sé si dir-ne training, si dir jornades, són unes 400 persones, d'acord? I jo crec que és un error si ens quedem amb aquest indicador, 400 persones. És un error que hem comès en el passat i que no el cometrem més. És a dir, quan diem 400 persones, què vol dir això? És a dir, jo el que vull saber és què aconseguim amb aquestes 400 persones. Estem segurs que les hem empoderat? Estem segurs que les hem capacitat? Perquè si no estem segurs d'això, ens quedem amb 400 persones. I l'important és saber quines d'aquestes es consideren que estan capacitades i empoderades per emprendre per elles mateixes el que és la capacitació social i integració en tecnologia. Per què? Perquè si no, no hem aconseguit res, i és fum. Per tant, els objectius que tenim, i això també ho hem discutit bastant amb la Liliana, és com som capaços d'identificar noves mètriques que ens permetin entendre quin és l'impacte que estem fent a la societat. És a dir, mètriques que es puguin quantificar. És a dir, faig events com el que fem avui, sortireu, però qui diu que en sabeu o no en sabeu? És a dir, de vegades ho comento jo internament, dic, escolta, potser hem de fer un examen. Per què? Perquè aquesta persona, quan surti d'aquí, li hagin quedat els 4 principis, però que ho pugui posar al seu currículum i que almenys aquesta persona ja comenci a valorar en la seva carrera professional de que tinc aquesta certificació. Què vol dir? Bé, és una cosa que potser és diferent, però per fer això, evidentment, hem d'estar claríssims, que ja és el que estem fent, que la metodologia que estem treballant sigui una metodologia que sigui estàndard, que estigui aprovada per l'ENOL, que sigui certificada, i a partir d'aquí hem de començar a entrar tot el que és aquest àmbit temàtic en les vides professionals, perquè si no es valora com una, digue-li, actitud o aptitud de la persona, però no com un valor professional en el que és el seu desenvolupament a nivell professional. Per tant, jo crec que aquestes jornades han de servir perquè al final l'objectiu que tinc o que tenim a nivell d'organització és no que han vingut 400 persones aquest any, sinó quantes d'aquestes podem certificar que tenen aquesta capacitat. Per què? Perquè llavors és quan ens podem presentar a la Generalitat i dir si aquest exercici el multipliquem i l'escalem, serem capaços de tenir en X anys tantes persones capacitades que permetran no només entendre el que és la integració tecnològica d'abans, sinó que permetran que el territori, el que és Catalunya, pugui avançar a la mateixa velocitat que està avançant la tecnologia, perquè la tecnologia està avançant a una velocitat que inclús em sorprèn a mi, i això que estic posat jo fa uns quants anys en aquest sentit. Per tant, crec que tenim un doble repte perquè vosaltres entengueu i us agafeu aquesta responsabilitat, perquè anant a un event no agafes la responsabilitat, l'agafes quan algú et diu mira, aquí tens un diploma que tu ets una persona certificada que tens aquestes aptituds. I llavors, quan t'ho poses a la motxilla, hi pots tirar endavant i tenir el respecte. Què més volia comentar? Comentar també que tenim un govern que, a part dels problemes que té, en té un de molt gran. I és un govern que té 4 premisses, i això és un error des del meu punt de vista. És a dir, té la premissa democràtica, té la premissa feminista, té la premissa social i té la premissa verda. I s'han oblidat pel complet de la digital, quan estem en un moment de revolució tecnològica digital. Per tant, tenim el doble repte que estem fent quelcom, tot i que tenim part del govern aquí, però s'ho han de creure com a govern a nivell de presidència. És a dir, és un món que no pot avançar sense la inclusió de la part digital en tota la transformació. Per què? Perquè ens estem perdent. I és així. Vull dir, és una competitivitat global. És un món on ens posem les piles en allò que és una revolució o malament. És com si, per exemple, en èpoques de la revolució industrial, ningú parlés de les fàbriques de teixit i de més. No, això és una cosa que està allà i no passa res. Jo em dedico a l'agricultura i s'ha acabat. Per tant, fa falta aquí també que a nivell estratègic de govern comencin a entendre que no només es tracta d'aconseguir vots, sinó que també es tracta d'entendre quina és l'evolució estratègica que s'està seguint a nivell mundial per veure com l'integrem en aquest conjunt. A partir d'aquí, comentar també que
Bueno, nosaltres a Idescat, amb tots aquests punts, creiem fermament en el que és, insisteixo, el que és la col·laboració i la capacitació. I aquest és el nostre repte, perquè si no ens trobem en un punt on hem d'entendre que estem competint globalment. És a dir, la competició global que hi ha és a nivell de països, és a nivell de regions i no estem en la millor de les posicions. És a dir, per què és important capacitar? És important capacitar perquè hem de tenir una societat que ha de ser una societat que és generadora i no consumidora. És a dir, si som consumidors, a 10 anys vista estem acabats. Per què? Perquè estem anant cap a una, com insisteixo, una digitalització molt gran on, entre cometes, diguem, el negoci està en aquell que genera la tecnologia, aquell que manté la tecnologia i aquell que suporta la tecnologia. Per tant, o som capaços d'entendre que això passa perquè la societat es capaciti, entengui això i treballi conjuntament amb la il·lusió de ser generador, i per ser generadors que entenguem que hem de treballar conjuntament amb els tecnòlegs per entendre l'ús que es fa de la tecnologia. Aquí hi ha un tema que és molt important també, i ara tornaré a autocriticar-me, però nosaltres som un centre que som mission driven, dual use. Quan diem mission driven és que ens posem un repte, el repte que per exemple ens presenta la Liliana, hem de transformar la societat, i Idescat agafa i comença a treballar amb els col·laboratoris, a generar eines per vosaltres per veure com aconseguim transformar aquesta societat. Això és un repte que tenim, és el mission driven, la missió. Dual use, per què? Doncs perquè el que pretenem és que tota aquella tecnologia que desenvolupem sigui un efecte tractor a nivell de la indústria del país. Però pares a pensar, i potser hauríem de fer una derivada aquí, Artur, i agafar i dir, en vez de dual use, ha de ser triple use, perquè ens tornem a deixar el que és la ciutadania fora de l'esquema aquest. I al final, tota aquella tecnologia que desenvolupem no ha de ser un dual use entenent el concepte de govern i indústria. 2 minuts, m'he allargat més del que em pensava. És a dir, ha de ser un dual use entre indústria i societat, per aconseguir aquest engagement i per aconseguir que realment hi hagi els principis de disseny en el que és tot allò que estem dissenyant, perquè al final l'usuari o el consumidor final d'aquesta tecnologia és la societat. Per tant, si som capaços de crear-la, no la veurem com una amenaça, sinó que la veurem com una oportunitat. I això és un repte que és complex i no és fàcil. A partir d'aquí, què més volia comentar? El fet del quàdruple hèlix. Jo crec que està representada abans, ja quan hem vist la gent que s'aixecava. Aquestes sinergies, punts de vista, crec que és molt important perquè això ens pot ajudar a entendre, a tenir empatia d'altres entorns i la complexitat que vol dir. Tenim un repte com Idescat molt gran perquè no és fàcil incloure en totes les àrees de recerca la concepció de l'àmbit social. És complexa perquè són vocabularis diferents. És gent que venen amb una formació on les carreres, la part social no es toca enlloc i que vinguin un dia i et diguin no, això de social, a vegades xoca. Per tant, tenim un repte com a societat per veure com crec que som l'únic centre de Catalunya que té la confluència, potser 2, perquè també hi ha el CVC, que contemplen el que és les tecnologies digitals amb l'àmbit social. A partir d'aquí, avui entenc que també es presenta una nova comunitat, una nova plataforma per treballar a nivell de comunitat. Crec que és un repte també, perquè és la manera de tenir unides a les persones, de generar aquestes sinergies. De vegades és complicat perquè estàs intentant automatitzar processos, però si no aconseguim un engagement de la gent en això, doncs és quan tenim un problema perquè tenim plataformes que no s'utilitzen. Per això torno al que he dit abans, que no es tracta d'anar bevents, es tracta de capacitar que la persona estigui certificada quan tingui perquè llavors comenci a utilitzar aquelles eines que estem posant a la seva disposició. I a partir d'aquí, bàsicament, insisteixo ja, l'última frase final, però el que sí que vull és que entengueu que Idescat és una eina que teniu per intentar ajudar-vos a capacitar, a intentar ajudar el govern en l'estratègia aquesta que tenim de territoris i que realment puguem tenir una societat digitalment empoderada. D'acord? Moltes gràcies. Merci. Molt bé. I finalment, com a benvinguda, li donem la paraula a la senyora Liliana Arroyo, que és la directora general de Societat Digital. Endavant, Liliana. Molt bé, bon dia a totes i tots. Moltes gràcies Artur per la inspiració, ha estat inspirador i a part ens has marcat el far i moltes gràcies Sergi per venir. Jo crec que és una cosa fantàstica per deixar-te contagiar de l'efecte col·laboratori, ja veuràs, això és una cosa que toca i un cop t'ha tocat ja no la pots deixar anar. Aquest és una premissa. Per tant, jo la meva intervenció
crec que més o menys ja em coneixeu, sabeu el que fem des de la Direcció General de Societat Digital i diguéssim, la col·laboració estreta que tenim amb la Fundació IDOSCAT. Aquest és el nostre, un dels projectes estrella. I a més aquest any també estem intentant, i en la lògica que comentava el Sergi, que lo social i lo tecnològic no vagin separats, que és una hipòtesi que la gent que esteu aquí a la sala ja fa temps que la teniu i la practiqueu, però en aquesta idea de seguir convergint també hem treballat molt amb la Marta, amb la Rosa i amb més gent de l'equip d'IDOSCAT una certa convergència entre dos projectes, un el de Col·laboratoris Catalunya i les àrees digitals que tenim també per aquí representades, la Carlota per la part de la Fundació IDOSCAT i el Xavi per la part de la Generalitat. Perquè al final és això. La conclusió a la que arribem amb aquesta hipòtesi és precisament, i perdó, i el Sergi Sarri també aquí, és que esteu en fila a més, tu. Aquest 300 ratlla no estava preparat, Molt bé, i tenim el Sergi Sarri també de la Fundació Mobile World Capital. Després tindrem ocasió de parlar més sobre les àrees digitals, si voleu, i de fet una mostra d'aquesta convergència és que durant aquest any passat, que hem celebrat 6 edicions del Temps de Col·laboratoris, que és un format específic que segurament ha passat per a prop de casa vostra, perquè hem anat rodant per molts racons de Catalunya, doncs justament és aquesta convergència entre la mirada tecnològica i la part social, però al final l'important és posar les necessitats al centre i els reptes. I llavors tenir una caixa d'eines molt gran per poder decidir i per poder adequar aquestes eines a les respostes que necessitem donar i no al revés, no fer-nos les preguntes d'acord amb la caixa de la qual disposem. I aquest és un exercici que jo crec que segurament, i pel que conec dels projectes aquí presents, això també ho practiqueu i això és una qüestió que és molt difícil d'explicar i quasi pot funcionar amb base a la intuïció i després és quan li podem posar la recerca i els indicadors, llavors ens n'adonem del que hem fet. Jo en la benvinguda d'avui sobretot volia convidar-vos a celebrar 3 coses. Per una banda, la primera cosa que voldria celebrar és aquest momentum que ens explicava l'Artur. Crec que és un motiu d'alegria i a més que ho puguem celebrar amb l'ecosistema de la innovació social digital catalana, que sabem que venen bons temps per tot això que fa temps que treballeu, és un primer motiu de celebració. El segon motiu és aquest espai de trobada, que no sempre és evident, sabem que trobar-nos és important, agrair de nou a tota la gent que veniu de lluny. Algú em deia, és que a les 6:40 ja estàvem a l'autobús. Això és vocació. Això és vocació i creure en el projecte, per tant és d'agrair, no només que creieu en Col·laboratoris Catalunya, sinó sobretot que creieu en fer-ho des d'allà on viviu, potser des d'on heu nascut, perquè aquest és un repte importantíssim que tenim i que quan vam desplegar aquesta idea del Col·laboratori Catalunya justament era per reforçar i per enfortir aquesta visió en clau de país. Hi ha reptes que travessen el país de dalt a baix, n'hi ha d'altres que són molt singulars i de casuístiques molt particulars de l'àmbit local on es donen, però al final la capacitat d'ajuntar-nos i pensar plegades és una capacitat que és compartida i que és comuna. I sobretot aquesta part de trobar-nos i d'inspirar-nos. Per tant, el segon motiu de celebració jo us diria que és que puguem fer aquesta trobada, que és la segona edició del Col·laboratori Catalunya, perquè té essencialment 2 anys i sobretot això, la idea era elevar i donar un recorregut més llarg a aquests col·laboratoris territorials i després es van desplegar els temàtics, atenent una mica aquesta mirada que deia l'Artur de dir fem la innovació social digital fent-la, testegem la hipòtesi a mesura que anem avançant, aquest aprendre a mesura que anem caminant també ens ha portat a veure que un Col·laboratori Catalunya amb la seva entitat i amb la seva envergadura era important. I la tercera qüestió i que el tercer motiu de celebració que us proposo avui és que estem d'estrena. No vull fer gaire spoiler, de fet el programa ja ho heu vist i segurament heu pogut participar en algunes sessions de codisseny d'una plataforma, perquè com a comunitat catalana de la innovació social i digital segurament disposar d'un espai que ens permeti donar continuïtat i afavorir altres interaccions entre trobada i trobada, doncs és aquesta plataforma que ens ha de permetre acompanyar, impulsar, visibilitzar, mesurar, és a dir, no és només una eina més, és a dir, ara haurem d'aprendre com funciona una nova plataforma, no va d'això, i també creiem que és un espai també on seguir experimentant, però sobretot ja ho veureu i aquí sí que
voldria posar l'èmfasi, que l'esforç és posar els reptes al centre i les necessitats i desplegar la capacitat de col·laboració. I ja que els que m'han precedit també han parlat una mica en clau internacional i en clau de voluntats de què és el que volem seguir millorant, també us volia traslladar 3 idees a banda d'això. Per una banda, la xerrada de l'Artur es titulava Empoderar les persones per innovar. Us he de dir que això és una cosa que hem de fer perquè això està present en la Carta Catalana de Drets i Responsabilitats Digitals. I és una carta que també teniu a l'abast i que teniu a disposició i que de tant en tant va bé recuperar-la perquè serveix de far. Ja té un temps, però continua sent un far perquè les persones que vau participar en la constitució de la Carta ja teníeu aquesta mirada i aquesta voluntat de crear una carta que no fos per aquell moment, sinó per mirar endavant, i hi ha persones aquí a la sala presents que també ho vau ser. Una de les evolucions que té aquesta carta és justament un capítol on incorporem les veus de les persones menors. El Sergi celebrava, ostres, aquí hi ha un balanç de gènere interessant, i no és habitual, i entenc que el tipus de reunions i de fòrums on participes, òbviament estan masculinitzats, i a Catalunya tenim molt marge per millorar, però sabem que tenim de l'ordre 25% de dones empleades en el sector tecnològic. Això en la innovació social i digital, com que té aquesta mirada holística, no passa, però el que sí que passa és que tendim encara a tenir una mirada molt adultocèntrica cap al desenvolupament tecnològic. Llavors, no vull saber qui és la persona més gran i la persona més jove de la sala, si voleu ja ho descobrim després en el cafè, d'una manera més a distància curta, però sí que el que proposo és que comencem a baixar la mitjana d'edat de les veus que participen en el Col·laboratori Catalunya. I ho dic no perquè sigui una intuïció, que també, i perquè soc ferma defensora d'això, i ho dic sobretot després d'haver presentat el manifest dels drets digitals de la infància i l'adolescència, on hem fet un procés on han participat més de 800 criatures per definir quines són les seves demandes cap a la societat digital. I això connecta amb uns temes que estem treballant per aquest Summit of the Future, i aquesta idea de que la participació, que les criatures també són ciutadania i també han de tenir el seu espai. Moltes vegades fan propostes més sensates que les nostres, perquè potser no tenen tants estereotips, i és una mirada més fresca, més desacomplexada, i estan més connectats amb el sentit comú, per dir d'alguna forma. I coses que ens deien en aquest manifest, ens deien, escolta, volem entorns digitals segurs, que dius, home, quina evidència, però gràcies perquè ens ho veniu a recordar. Per tant, això és una cosa que no podem fer només des de l'administració, des de la recerca. Cal que la indústria i que el sector privat també s'impliqui. Per tant, gràcies a les empreses que d'una manera o altra esteu aquí presents, perquè és un pont que hem de teixir i un camí que hem de transitar molt sovint, perquè si no no ens en sortirem. Aquesta és la primera cosa. L'altra cosa que ens deien és, sigueu imaginatius, no ens prohibiu les coses, proposeu-nos alternatives. I jo crec que justament a l'ecosistema de la innovació social i digital la capacitat de crear, d'imaginar i de proposar alternatives és un múscul que està, jo crec, en forma, però sobretot no el deixem d'exercitar. I la tercera cosa que ens proposaven era que els acompanyem. Ens demanaven que no els deixem sols en això. I crec que aquí la innovació social i digital també té un paper importantíssim perquè també connecta amb el foment de les vocacions científiques i tecnològiques. És a dir, quan una criança digital està ben resolta, quan introduïm a les criatures en el moment adequat, de forma progressiva, acompanyada i empoderant, és quan aquestes criatures, com deia el Sergi, poden sentir-se creadores d'aquesta tecnologia. Perquè si no passa el que passa, mireu el micro que porto jo aquí avui, que ningú pateixi per la meva esquena, està molt bé, però els micros estan pensats, i comentàvem amb el Sergi, per quan tens butxaques, quan tens cinturó o ets un senyor i portes una americana, amb butxaquetes. Llavors, si ets dona i portes vestit perquè no t'has recordat que el micro s'ha de penjar d'algun lloc, si hi hagués hagut més dones dissenyant micros, doncs avui jo no tindria xepa. És momentània la xepa, no patiu, ja us dic, no cal que patiu per la meva esquena. Però aquest tipus d'exemples, o coses, és igual, exemples arquitectònics, doncs vas caminant i hi ha un fanal estupendo que fa una il·luminació meravellosa, però si tu vas amb un cotxet o amb una cadira de rodes, doncs aquella vorera queda perfectament dividida perquè no puguis passar ni per una banda ni per l'altra. I a part, com que el fanal està al mig, doncs tampoc no està adaptat perquè hi hagi rampa per les rodes. Per tant, podríem seguir donant exemples d'això. I això passa aquí. Avui, per exemple, no tenim cap persona amb discapacitat o amb física, vull dir, i que tingui mobilitat reduïda i de més, però cada vegada tots aquests col·lectius també demanen de ser integrats, perquè si no, què passa? Que les solucions tecnològiques
tecnològiques doncs, són més cares, no estan adaptades i sempre la capacitat d'empoderar-se és menor. Per tant, el que dèiem, aquest exercici de la col·laboració, que és una qüestió que moltes vegades donem per descomptat i amb això acabo, que sapigueu que quan se surt fora hi ha aquest Catalan flavor de l'associacionisme, del teixit, d'aquest cosir, aquestes costures i amb diferents fils i amb diferents colors i tenim aquest art de posar-nos d'acord i per col·laborar, diguéssim, és una cosa que es valora moltíssim. I amb el que vull tancar és justament per explicar-vos que amb aquest momentum que deia l'Artur, el que passa a Catalunya no es queda a Catalunya i, de fet, les entitats que estem aquí presents, amb la Fundació I2CAT, amb la Mobile World Capital, amb la Fundació Bofill, que avui ens acull en aquest espai fantàstic on els agrada fer xup-xup, ahir el Daniel ens ho explicava, que això estem dintre d'una gran olla de sopa per fer xup-xup, doncs que no pari de bullir. Doncs estem traçant també una aliança a nivell català, perquè formem part d'una associació que es diu El Digital, que té seu a Brussel·les i que té neix per posar en contacte totes les institucions, entitats i diferents organitzacions que treballen amb temes de capacitació digital i temes de bretxa digital. Que de nou, i insistir en que capacitar la ciutadania també és que la innovació social digital estigui responent a necessitats, que la ciutadania vegi sentit a col·laborar i a entendre allò tecnològic perquè li està resolent les necessitats del dia a dia. Hi ha una cançó d'Àlex Ambusto que diu que la llibertat, com més a prop, més lluny arriba la llibertat, doncs això és exactament el mateix. La innovació social digital, com més a prop la tenim, vol dir que més lluny ha arribat. Així que, sense més, que gaudiu de la trobada i a celebrar aquest col·laboratori Catalunya. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Liliana. Molt bé, la majoria de vosaltres també sabeu què és el Col·laboratori Catalunya. És un espai que intenta posar en contacte diferents entitats i aquest espai intenta impulsar i acompanyar les diferents activitats que porteu a terme vosaltres. O identificar potencialitats que entre diferents agents puguin existir i nosaltres us donem suport o intentem donar-vos suport perquè passin coses, per portar aquests projectes a terme. Aleshores, el que intentem sempre és que al Col·laboratori Catalunya hi hagi els tres pilars del Col·laboratori Catalunya, és que hi hagi col·laboració entre diferents entitats i això sumi valor, el que seria la intel·ligència col·lectiva, que en diem, que siguin també projectes o accions que tinguin un impacte social, finalment, i que el món digital, que la part digital, sempre hi sigui present. Ja sigui d'una manera més punyent o més clara o d'una manera no tan important. Però que el món digital, d'una manera o una altra, el que passa avui en dia és que les tecnologies digitals són tan transversals que pràcticament s'ha trencat una copa aquí, que pràcticament apareixen sempre. Aleshores, per crear aquest espai participatiu, per aconseguir que les entitats es posem en contacte, per saber qui és qui, per proposar accions, per proposar solucions, etc., doncs molts de vosaltres ja fa temps reclamàveu això, que hi hagués més enllà d'I2CAT i de les persones que formem I2CAT i que impulsem aquests projectes, que hi hagués un espai digital on es pogués quedar reflexat tot això, que poguéssiu ser-hi presents vosaltres, que poguéssiu donar suport a certs projectes, que poguéssiu proposar projectes, que també poguéssiu posar reptes referents, etc. I en aquesta línia, com us ha avançat la Liliana Arroyo, avui presentem el que seria la plataforma del Col·laboratori Catalunya. Més que plataforma, jo quasi m'agrada més espai digital, m'agrada més la paraula espai digital. D'acord? I ara, si de cas, la Marta Martorell, que és la directora de l'àrea de DCT, de Tecnologies per a la Societat Digital, doncs us farà una breu presentació d'aquesta nova plataforma. Vinga, gràcies, Marta. Moltes gràcies, benvinguts i benvingudes a... perdó, és que em fa molt raro a mi estar... Doncs benvinguts i benvingudes, moltes gràcies a tots per ser avui, se'm sent bé? Sí? Una miqueta lligant totes les presentacions que hi ha hagut fins ara com el resultat. Tenim avui el resultat d'una feina que ha vingut des de fa molt de temps
i que creiem que és una eina necessària per fer o perquè sigui la base de tot el que ha anat sortint, la base de la recerca que hem d'iniciar entre totes i tots, la base per poder col·laborar entre nosaltres quan territorialment estem molt distribuïts, és la base per generar aquestes sinergies, per compartir projectes, per veure com podem sumar projectes, com els podem co-crear, co-solucionar, co-dissenyar. Sabeu que Col·laboratori Catalunya, la nostra base és aquesta, o sigui, com entre tots i totes podem fer i podem arribar a aquest sistema nou universal d'innovació. Com ho fem? Generant sinergies, compartint informació, treballar per reptes, i tot això se'ns feia molt difícil sense tenir una eina. Ahir també es parlava en la sessió d'ahir d'eines, de metodologies, d'indicadors que necessitem. Doncs avui, com deia la Liliana, posem en marxa una petició que hi havia dintre del Col·laboratori Catalunya, dintre de la nostra comunitat, de tenir una eina perquè tot això es faci més fàcil. No vol dir que es faci realitat, perquè moltes vegades ja ho estem fent. Ho estem fent presencialment, ho estem fent a través d'en Meet, ho estem fent, sinó que tinguem una eina per gestionar molt millor i que sigui molt més àgil. A la plenària de l'any 22 ja va sortir i ens vam posar en marxa. La meva presentació serà una miqueta així ràpida, transversal, de per què tenim l'eina, per què hem apostat per aquesta, i després tindrem la gent de Decidim que explicarà l'eina concretament. Per què hem apostat per Decidim? Perquè hem estat temps també veient, fem una plataforma nova, la dissenyem concretament nosaltres des d'I2CAT i fem, però és que Decidim hi és. És que Decidim té moltes funcionalitats que tenen els mateixos principis que anem a buscar al Col·laboratori Catalunya. Què volem? Apostàvem per un software lliure, Decidim és modular, per tant el podrem adaptar a les necessitats que tenim. Ara mateix, com bé deia la directora general, volem treballar per reptes, que és el que farem avui, posar els reptes al centre, i els reptes estan en una part modular de Decidim, però si d'aquí un any i mig tenim una altra cosa en concret a fer, doncs la podrem anar a adaptar. Una de les coses que volíem és que el contingut, i tot això ho havíem treballat amb vosaltres, el contingut sigui obert, que tingui transparència, traçabilitat. És molt important saber d'on venen les idees, per què venen les idees, per què sorgeix aquella idea o aquella solució en un territori concret, amb una persona concreta o amb un Smart Centre concret, que avui tenim representativitat aquí d'alguns Smart Centres que estan replicant projectes i idees que crec que fan que les dones tinguem una vida millor, així que moltes gràcies per ser-hi també. Després, col·laboració institucional. Hi ha 450 organitzacions actualment que han apostat per tenir la plataforma Decidim, no només governamentals, sinó de tercer sector, sinó organitzacions d'arreu del món, com deia l'Artur. O sigui, hem de col·laborar amb tothom, amb totes les persones, amb totes les ciutadanies, no només les que tenim a prop i són iguals que nosaltres. Per tant, també és important que ens projectem en aquest posicionament global a nivell de Col·laboratori Catalunya. I finalment, per un tema molt intern que també ens havia sortit, necessitem compartir informació, documentació que puguem tenir un repositori de coses que hem anat fent, un repositori, com ara veureu, també de les jornades que hem fet, perquè en les jornades els innovadors i innovadores socials ens heu compartit, ens heu fet saber i heu compartit amb tots nosaltres quins projectes esteu fent, què és el que esteu canviant, i això ho necessitem documentar. L'Artur i jo amb això som molt pesats, oi, Artur? Que necessitem documentar, i actualment documentar és gravar, tenir vídeos, tenir entrevistes, perquè si no se'ns passen moltes coses per alt. I se'ns passen moltes coses per alt, una que el nostre director ens deia ara mateix, i és quin impacte estem generant. L'impacte no el generem nosaltres sols, sinó que l'estem fent entre tots i totes. L'impacte l'estem generant cadascú de nosaltres d'aquí, de tota la comunitat del Col·laboratori Catalunya, i de totes les connexions que vosaltres teniu amb altres agents i amb altres projectes i amb altres ciutadanies. I això necessitem dades per poder-ho fer, i la plataforma Decidim ens ajudarà moltíssim a poder-ho fer. Així que podrem tenir les enquestes que normalment us enviem per Google allà, podrem co-crear projectes, podrem treballar els reptes allà, compartir els documents i, per tant, generar comunitat i tenir-la present. I només us volia compartir molt ràpid com hem arribat aquí. No ho hem fet sols. És una de les coses que vull remarcar darrere
del projecte de Col·laboratori Catalunya. No fem les coses sols, les fem entre nosaltres. És molt diferent. Cadascú de nosaltres té el barret de la seva expertesa i sense la vostra expertesa no podria ser millor la de totes i tots. Així que amb el grup motor, si recordeu, l'any passat també era un repte dintre de Col·laboratori, i és que tinguéssim un grup motor que poguéssim anar treballant amb ell darrere de tots els petits projectes que s'havien de fer grans, però us necessitàvem a vosaltres. Així que amb el grup motor, amb la participació del Joan Carles Sambró, de la Irene Navarro, de la Mercè Fort, d'en Ricard Faura, de la Núria Infesta, de la Laia Sánchez i, com no, de la gent de DCT, del projecte de col·laboratori, es van anar fent les sessions i s'ha anat construint la plataforma. Es va començar per veure com veiem aquest espai, com l'imaginàvem, com creiem que aquesta col·laboració podia ser real en un espai digital. A partir d'aquí, quines funcionalitats creieu que eren les principals? Perquè el que ens hem d'imaginar és que avui tenim com l'embrió del nostre espai i aquest haurà d'anar creixent i haurem de fer l'acompanyament totes i totes. I quines potencialitats ens portaria? I finalment, la gent de Pokecode ens va ajudar a dissenyar i dir-nos si aquest full de ruta que havíem previst totes i tots era possible que avui fos realitat, i finalment amb la gent de Decidim s'ha creat i s'ha dissenyat la plataforma. No sé si a l'entrada amb el codi QR ja us heu baixat la plataforma, si no, després ho fareu en els grups de treball, no patiu. Però una miqueta, ara us explicaré les quatre parts principals de la plataforma, veurem una mica de vídeos i ja us passo amb la gent de Decidim. Una de les coses que sí que teníem clares, i realment ens ha costat, però teníem clares i que volíem fer, i és que la plataforma, l'eina de gestió de comunitat, també ens reflectís quina comunitat tenim. Llavors, què hem fet? Que l'eina, per tant, l'eina de Decidim i la plataforma de la comunitat de col·laboratoris es veu reflectida a la pàgina web amb un mapa dels agents. Amb un mapa que tu pots classificar, si vull veure agents de Tarragona que es dediquen... Allà darrere estan fent així, visca. Era una necessitat. O sigui, el que no pot ser és que sapiguem que una de les eines claus per treballar amb quàdruple hèlix és tenir un mapa d'agents i saber quines relacions tenen amb ells i d'aquesta manera saber quin impacte pot generar el nostre projecte, etc. I puguem fer recerca darrere i no tinguéssim el mapa d'agents de col·laboratori ni actualitzat ni que tu poguessis fer una segmentació. Així que a la plataforma hi ha el mapa d'agents, està relacionat, tu et dones d'alta al mapa d'agents i estàs a la plataforma, et dones d'alta a la plataforma i estàs al mapa d'agents. Per tant, ho podreu tenir, està totalment vinculat i ho podreu veure. Per això també posem el botó de membre de la comunitat, no membre de l'eina, Decidim, no, és membre de la comunitat del Col·laboratori Catalunya. Principalment, què tindrem ara? Tenim quatre pestanyes, és la part modular aquesta que us comentàvem, i aquesta anirà creixent en funció que anem fent créixer el projecte. D'aquí poc veurem la part de recerca i tindrem la comunitat. Tenim reptes, comunitat, agenda i inspirat. I us hem preparat aquí una mica d'un vídeo de cadascuna de les parts, però ara vosaltres ho viureu. Doncs teniu la benvinguda, teniu l'agenda i trobeu 3 espais de qui som, com pots participar i els reptes que tenim damunt de la taula. Tenim la part de comunitat, que quan hi entreu també veureu en l'apartat, ara si el vídeo em fa cas, veureu tots els membres, aquestes persones quan han entrat, com s'han registrat, qui són i cadascun. Quan entres a dintre pots fer diferents coses. Pots parlar amb elles a través de la plataforma, pots tenir informació sobre la persona, pots veure si ha fet alguna proposta, per exemple, doncs ens podem trobar, doncs ara tenim persones de les Terres de l'Ebre que ens han fet 3 propostes seguides, doncs aquí ho pots veure també i pots fer seguiment, veureu que també podeu fer comentaris directament amb ells. A nivell de reptes, que és el que treballarem avui, què hem fet? Hem fet un seguiment i un buidatge des del 2022 de totes les plenàries, de tots els grups de treball i de totes les sessions que hem fet, i hem vist que tenim principalment 4 reptes
que han anat sortint al llarg dels anys i que es mantenen en el temps i en el territori. I aquests són els 4 reptes que començarem a treballar avui. Llavors, aquí veureu al llarg de tot l'any tot el procés que anem seguint a nivell del treball del repte i com aconseguim donar-li una solució, però no com aconsegueix IDOSCAT donar-li la solució, sinó tots plegats, la comunitat. Sabeu que aquí també és molt important que sigui un colideratge per poder funcionar. I finalment, teniu la part de l'agenda, que tindreu... Se m'ha passat. Que tindreu totes les activitats i ja ho sabeu, tota la part col·laborativa que hi ha darrere de la part de l'agenda. I finalment, també hem posat aquesta part, que era una petició que ja fèieu fa molt de temps, de la part de tenir un repositori. I el que comentàvem, actualment molta part del repositori no només és escrit, sinó és amb imatges. Així que ara mateix, ja quan avui entreu a la plataforma, podreu veure totes les sessions de temps de col·laboratoris, per tant, també les explicacions i la compartició que ens van fer totes les persones que han participat a temps de col·laboratoris, del seu projecte, de què han canviat, etc. Per tant, aquí podeu veure quin és l'impacte que genera temps de col·laboratoris i podeu veure què és el que genera també tota la comunitat de Col·laboratori Catalunya. Podreu veure entrevistes a Collabers, que no ho he posat expressament, però n'hi ha que ja també estan aquí. Avui, per exemple, tenim el David Gateu, que sempre ens ajuda en tot i treballa amb nosaltres colze a colze, que estem molt agraïts, moltes gràcies. I aquí també podeu veure la seva entrevista. Podeu veure també tot el cicle de Dona TIC que vam fer l'any passat. I, finalment, podem veure una part que posa de compartim de xerrades, per exemple, unes xerrades que va fer l'Artur, la Liliana, i anirem pujant en funció també del que vosaltres ens compartiu. I no m'enrotllo més perquè tenim la gent de la plataforma Decidim que us explicarà com funciona, quins són els valors principals de la plataforma Decidim, que són els valors que són conjunts amb el projecte de Col·laboratori Catalunya, i aquest era un dels elements també molt important a destacar de per què utilitzàvem Decidim. És una plataforma oberta, és democràtica, és participativa i creiem que eren valors que s'alineaven completament amb el Col·laboratori Catalunya. Així que res més, avui a viure-la a la plataforma i a començar-la a fer-la servir, i per fer això també tenim un mapa d'agents dels innovadors i innovadores socials a Catalunya que podrem fer que, com deia la Liliana i la resta de ponents d'avui, fer que no es quedi la comunitat innovadora aquí a Catalunya, sinó que anem arreu a compartir-ho amb altra gent. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies Marta. Doncs ara, què ha passat? Espera, no sé què, ha saltat molt. Molt enrere. Moltes slides ja ara. Aquí. Em sembla que era aquest. Molt bé, doncs ara donarem la paraula tant a l'Arnau Monterde com al Nil Omedes, que són els que han desenvolupat conjuntament la plataforma Decidim. Endavant. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Bé, farem aquesta xerrada a dos entre jo i l'Arnau. Jo primer introduiré una miqueta la plataforma Decidim, com hem desenvolupat, una miqueta els principis i valors que hi ha darrere aquest projecte que ja s'esmentaven ara, i després l'Arnau ho aterrarà una miqueta més en el cas de Barcelona i com s'ha utilitzat des de la ciutat de Barcelona aquesta tecnologia. Bé, jo soc el president de l'Associació de Software Lliure Decidim, que ara us explicaré una miqueta què fem dins d'aquest ecosistema, dins d'aquesta comunitat que també és la comunitat Decidim, que jo crec que també us pot servir d'exemple a l'hora de pensar com crear una comunitat de pràctica, d'intercanvi d'experiències al voltant de la tecnologia, com és el cas del que hem fet amb Decidim. Aleshores, no, crec que vaig al revés. Comencem amb una mica de context i per conèixer què és això de Decidim. No sé si ho estic fent bé. No, ho estic fent al revés. Ara. Bé, nosaltres
sempre ubiquem, diguéssim, el naixement de Decidim dins d'un context tecnològic i democràtic, en un moment on la tecnologia segueix estant en mans de poca gent, sobretot en mans de grans empreses privades dels Estats Units, i hi ha un model dominant, diguéssim, del desenvolupament de la tecnologia. I nosaltres ens acollim, diguéssim, als principis del software lliure i d'aquest moviment que ja fa anys que existeix i en el que ens hi hem sumat per desenvolupar la tecnologia, diguéssim, des d'una mirada participativa, col·laborativa i sobretot apostant pel software lliure, per l'obertura del codi, perquè entenem que tot el software que és desenvolupat des del sector públic ha de ser de codi obert, ha de ser software lliure, perquè considerem que això garanteix la transparència i la comprensió de què és allò que fa la tecnologia, perquè considerem que el codi és llei i que, per tant, si és transparent, si és obert, tothom pot entendre com funciona i què hi ha darrere d'aquesta tecnologia. A més, també Decidim neix en un moment, en un context, diguéssim, de crisi de la democràcia, que d'alguna manera podríem dir que estem tornant a reviure uns anys després, m'atreviria a dir, i també veu una miqueta d'aquest moment polític, d'un moment on la democràcia està en crisi i hi ha una manca de confiança cap a les institucions públiques i un reclam de més participació i més capacitat d'incidència de la ciutadania en les polítiques públiques. I això també és una de les coses a les que ve a respondre Decidim i que Decidim integra no només com a plataforma de participació, sinó també en el seu model de desenvolupament de tecnologia, perquè fem una plataforma de participació, però la desenvolupem i la creem, diguéssim, de forma participada. O sigui, fem el desenvolupament de tecnologia també de forma oberta i participativa. Ja ho sabeu, Decidim és una plataforma de participació ciutadana. Nosaltres sempre diem que hi ha 3 capes del projecte. Parlem de la capa política, que és la part on el Decidim està en ús, és a dir, el Decidim Barcelona, el Decidim que fa servir el govern de Brasil, el Decidim que ara faran servir el col·laboratori de Catalunya, que aquesta és la part més pràctica, més visible, això que diem més política del projecte. Després tenim la capa tècnica, que ja he esmentat, que és aquesta part més de coproducció tecnològica, on conjuntament amb tota la comunitat de desenvolupadors i de més desenvolupem la tecnologia de Decidim i ho fem de forma oberta i col·laborativa. Ho podeu veure tot en el nostre repositori de GitHub. Allà, diguéssim, podeu seguir en viu el desenvolupament de Decidim dia a dia, les issues que fem, els pull requests que van fent els desenvolupadors, les revisions que es fan. Aleshores, qualsevol persona que tingui interès, per exemple, en saber com s'ha desenvolupat la funcionalitat de propostes, pot anar i fer arqueologia dins del nostre repositori de GitHub i veure totes les discussions que hem tingut, quines decisions s'han pres, perquè tot queda allà reflectit de forma transparent. I qualsevol que vulgui pot anar i veure-ho. I per últim tenim la capa tecnopolítica del projecte, que és aquesta que apuntava de la comunitat que hem creat al voltant de Decidim, perquè nosaltres teníem clar quan tot va començar que no només volíem obrir el codi, que això és una cosa que més o menys dins del sector tecnològic hi ha tendència a fer per part de segons qui, sinó que volíem tenir un projecte de software lliure i per tenir un projecte de software lliure cal tenir una comunitat darrere d'aquesta tecnologia. I aquí és on vam apostar per crear una comunitat que li diem Metadecidim. Nosaltres, al igual que vosaltres per la nostra comunitat, també tenim una instància de Decidim, que és aquest metadecidim.org, que és on discutim com ha de ser el Decidim, quines funcionalitats ha de tenir, com ha d'evolucionar, qüestions de la governança i del dia a dia són les que discutim en aquest Metadecidim, que també podeu entrar-hi i us animo que ho feu per inspirar-vos i per veure com nosaltres organitzem la nostra comunitat. Això està repetit. Aleshores, com funciona la plataforma de Decidim i anem a veure una miqueta les funcionalitats, que algunes les teniu habilitades, altres potser més endavant, però us faig una visió general de què és el que ofereix la plataforma i totes les potencialitats que té i després també pot ser interessant que comentem i que feu preguntes en aquest sentit.
Tenim els espais de participació, que són com els grans contenidors on s'hi pot participar de diferents maneres. Tenim assemblees, processos de participació, iniciatives, etc. Aleshores, aquests diferents espais de participació a dins tenen els diferents components, que els components són aquests mecanismes que permeten la participació pròpiament, que són les propostes, les trobades, les enquestes, etc. Un dels que més fem servir són les propostes, que ens serveix per recol·lectar idees sobre algun tema en concret, sobre com millorar, en aquest cas, el software de Decidim, o com reformar una plaça, o el que sigui, que aquest és un dels components més utilitzats. No tinc clar si en el vostre cas el teniu activat o no, però crec que sí, em xiuen que sí. I aquest també és un dels components que oferim. L'altre és el de trobades, que aquest és important per una cosa que també es comentava abans, i és que des del disseny, des que vam crear Decidim i des dels seus inicis, es va tenir molt clar que no volíem únicament que la cosa quedés com que s'entengués la participació com una cosa que passa al núvol, que la participació digital és una cosa que passa a les plataformes i ja està, sinó que per nosaltres entenem i creiem que la riquesa de la presencialitat és, diguéssim, inigualable i insalvable, i per això vam apostar per crear un component com aquest de trobades, que el que et permet és convocar una trobada a una hora, a un lloc concret, i que la plataforma simplement la convoques. A més, la plataforma et serveix per, posteriorment de la trobada, fer-ne seguiment dels acords que s'han pres, de l'acte, els documents que s'hi han pujat, etc. Aleshores, és important tenir clar aquesta idea d'hibridació entre lo presencial i lo digital i com combinem aquestes dues esferes per potenciar i augmentar al màxim la participació. I aquest és, al final, l'objectiu que té la plataforma Decidim. També tenim debats, que ja s'ha comentat, que serveixen això per fer comentaris, discussions, tenim pressupostos participatius, tenim el tema del seguiment, que això pot ser interessant per fer seguiment de l'estat d'execució d'un projecte. Això serveix molt dins del cicle de polítiques públiques, perquè sempre en el moment d'execució seguir i veure en quin percentatge d'execució està cada, diguéssim, política pública o els resultats d'un procés participatiu. Això potser també és algo interessant en el vostre cas. I bé, tenim altres components que tampoc em vull extendre avui en explicar-vos-els tots, però sí que trobava interessant fer una visió ràpida d'això, com són les enquestes, els blogs o sortejos. Heu d'entendre això, que Decidim funciona com una plataforma, nosaltres li diem una plataforma política, diguéssim, una xarxa política, on tu tens el teu perfil des del qual participes, des del qual comentes, i des d'aquest perfil la gent pot interactuar amb tu, algo que també ja s'esmentava abans. Així que també és important el tema de posar-se una foto i interactuar amb la resta, i també pots tenir missatges privats, etc. També hi ha una part de dades i d'administració, que això ja a la gent que li afecta, i també dir-vos que vosaltres, a més, esteu estrenant el redisseny de Decidim, vull dir, pràcticament jo diria que sou, no sé, els primers no, però potser els segons o els tercers de tota aquesta gran comunitat internacional de 450 instàncies que feu servir el nou disseny, que hi hem estat treballant els últims 2 anys bastant intensament amb l'equip de l'Ajuntament i l'equip de Decidim, i res, esteu estrenant aquest disseny que ofereix moltes millores a nivell d'usabilitat i d'interfície, sobretot amb el tema del mòbil hi hem posat molt de carinyo i ja ens direu què tal, com el veieu, però esperem que us agradi perquè hi hem dedicat molts esforços. I per últim, i ja deixaré l'Arnau parlar, m'agradaria parlar una miqueta d'aquesta part més de la comunitat, de la governança, no tot aquest ecosistema que hi ha al voltant de Decidim, també per si us és d'inspiració per alguna cosa i perquè també conegueu aquest exemple. Com deia, Decidim és un projecte de software lliure. Això no sé si esteu familiaritzats amb què vol dir software lliure, però vol dir que es pot copiar, modificar, llegir, i que es respecten aquestes llibertats bàsiques del software lliure. En el nostre cas ja s'ha comentat també que és modular i flexible. I un exemple d'aquesta col·laboració de la comunitat és el que veieu aquí, que és tots els idiomes als que està traduït Decidim. Decidim està traduït actualment a més de 30 idiomes, però inicialment nosaltres només el vam fer en català, castellà i en anglès.
La resta dels idiomes ho ha fet gent voluntària, que no els hi hem pagat nosaltres, ho han fet perquè han volgut o perquè hi ha hagut algú que estava interessat i els hi ha pagat per fer la traducció, però ho ha fet aquesta comunitat internacional. Nosaltres tenim una eina amb la que gestionem les traduccions, que es diu Crowdin, i que permet gestionar fàcilment aquestes traduccions de forma col·laborativa. I a més els traductors estan constantment actualitzant les noves coses que apareixen a la plataforma. També nosaltres tenim un contracte social perquè vam veure que Decidim és un projecte eminentment polític i que per tant necessita una mena de codi ètic, si voleu, que reguli d'alguna manera l'ús que se'n fa i que reguli i que determini com evolucionarà i posi uns certs límits aquí a nivell ètic, sobretot. Nosaltres sempre diem que quan fem integracions de Decidim les mirem sempre de fer en programari lliure, mirem de no fer integracions de programari privatiu, també sempre diem que Decidim estarà sempre obert a la col·laboració, és a dir, que sempre tu podràs proposar noves funcionalitats, podràs d'alguna manera intercedir i participar en el disseny d'aquesta tecnologia. Diem també, en aquest contracte social, definim 3 principis, el de transparència, el de traçabilitat i el de la integritat, que ja s'han explicat abans, però això és molt important, perquè aquí és on nosaltres integrem aquests valors democràtics dins de les línies del codi de Decidim. A través de la transparència, com per exemple que tu puguis veure si algun administrador ha editat i ha modificat una trobada. Tu tens un control de versions, com el de la Viquipèdia, i tu pots veure totes les versions d'aquella trobada. I si algú fes un ús fraudulent, tu ho podries veure. També hi ha, per exemple, el principi d'integritat, que això significa que un tercer no pot modificar contingut que tu hagis creat. És a dir, jo creo una proposta i posem que el regidor del meu poble té accés a la instància de Decidim i vol modificar per alguna raó aquella proposta. No pot. O sigui, per disseny, per codi, no pot fer-ho, perquè aquest és un principi que tenim no només definit i escrit en el contracte social, sinó també inserit dins de la tecnologia, del propi codi. I bé, després també definim principis de privacitat i de seguretat, que són molt respectuosos amb la privacitat i no cedim les dades de tercers, etc. Aleshores, bé, com deia, nosaltres tenim aquest ecosistema, aquí tenim l'Ajuntament de Barcelona, que és qui va fundar el projecte i el va crear i qui amb enorme generositat ha donat el codi de Decidim al món, perquè ha sigut així. La Generalitat també fa anys que participa i tenim un conveni de col·laboració amb ells, igual que amb Local Red. I jo diria que aquestes 4 institucions, la gran innovació que han fet aquí és que han reconegut a l'associació Decidim, la qual jo represento, com a l'actor central del projecte. I l'associació Decidim representa aquesta comunitat internacional, és una associació, diguéssim, amb seu catalana, però l'interessant aquí és veure com hi ha aquesta col·laboració público-comunitària entre diferents actors institucionals que reconeixen un actor central, que és l'associació, a qui li donen els poders i la potestat de ser garant d'aquest contracte social i de fer el manteniment d'aquest codi. I tota la feina que implica d'anar traient noves versions, etc. Aleshores, crec que Decidim també és un exemple de com fer del software lliure una política pública, però a més amb una perspectiva, diguéssim, público-comunitària i reconeixent una certa autonomia d'un agent comunitari com és l'associació, la qual cosa crec que és un cas força únic i que crec que hem de també posar de rellevància que això passi a casa nostra. I res, ja per últim, per acabar, el model de governança que tenim l'associació que té una assemblea general, però qualsevol persona membre de la comunitat, i vosaltres ara ja sou membres de la comunitat Decidim perquè feu servir la plataforma Decidim, pot intercedir, pot proposar, per exemple, noves funcionalitats, pot participar d'aquesta comunitat que sempre és oberta. Aleshores, tenim aquest model de governança que és público-comunitari, com deia, en col·laboració amb les diferents administracions i també un model de governança democràtic dins de l'associació, amb les eleccions regulars per escollir el comitè de coordinació, i etc. I també aquest model de governança tecnològica obert i participat, on tothom pot dir la seva i incidir en la definició del full de ruta.
I res, regularment tenim també trobades de la comunitat, igual que teniu vosaltres, per discutir sobre funcionalitats de Decidim, sobre coses que hem de millorar, sobre la governança en si del projecte, que fem regularment, i també tenim la nostra conferència anual, que és el Decidim Fest. I bé, amb tots aquests espais i a través del Metadecidim és com organitzem la nostra comunitat i com mantenim viu, diguéssim, aquesta participació dins del projecte. I jo ja ho deixo aquí, li deixo pas a l'Arnau i res, després, si teniu preguntes o qualsevol dubte, doncs aquí estem. Moltes gràcies, Nil. Primer, volia agrair a l'IDOSCAT i a tot l'equip, a la Generalitat de Catalunya i també formar part d'aquest espai i al col·laboratori. I us intentarem explicar una mica l'aterratge del Decidim, en aquest cas a la ciutat de Barcelona, però també amb la seva dimensió internacional i quins són els reptes que tenim per davant, en el que crec que jo també crec que teniu molt a contribuir. Sí que m'agradaria fer un petit disclaimer abans, que parlàvem que quan va néixer el projecte també en un context de certa crisi de la representació i també crisi de la democràcia, on hi havia cert clam de més democràcia, de més participació, de prendre més part en la qüestió dels assumptes comuns, i avui ens trobem un escenari tensionatment, sí, amb tensió i amb algunes diferències rellevants, perquè veiem... S'acopla una mica. Veiem que existeix... Ara? Bueno... Sí, com us deia, veiem un escenari bastant diferent. En pocs anys ha canviat molt l'escena política i també veiem tendències d'una crisi a les formes de representació i també a les administracions i a les institucions públiques, però veiem demandes també de ser més de representats. O sigui, veiem tendències a formes de govern més autoritàries avalades pel conjunt de la ciutadania. I segurament part d'aquestes tendències on es reclamen governs més autoritaris, governs més forts, governs que preguntin menys i que liderin més sobre la presa de decisions, com governs menys democràtics, en aquest sentit, contraintuïtivament, que sempre hem dit, hòstia, la democràcia és una cosa a defensar i reivindicar, veiem tendències que són contràries a la democràcia. I segurament això també té a veure per un buit que hi ha hagut entre la capacitat que es té com a societat, però també des dels poders públics de construir aquests espais on tingui un paper important, en aquest sentit, la ciutadania en el procés de cocreació, de disseny, de pensar les nostres ciutats, les nostres organitzacions, la nostra vida pública, perquè al final nosaltres som persones que estem afectades directament per les coses que ens passen al dia a dia i clarament és una qüestió fonamental. En aquest sentit, Decidim es torna a situar com una oportunitat que ens vol ajudar precisament a reconstruir aquesta relació trencada entre els poders públics, entre les organitzacions socials, entre els diferents actors que formen part de la societat per pensar en la complexitat i els reptes que tenim del futur, que són clarament immensos i sobretot en un moment on la pròpia democràcia es veu tensionada. Jo passaré molt ràpid per explicar-vos l'experiència de Barcelona i alguns elements que jo crec que poden ser rellevants com a exemple. És veritat que és un cas molt particular perquè Barcelona, en aquest sentit, és un teixit, és un espai molt fèrtil per la participació, per la democràcia, per la construcció col·lectiva de processos, sempre en tensió, òbviament, hi ha conflictes i aquests conflictes s'han d'internalitzar i s'han de pensar des del propi conflicte, però després d'aquests 6 o 7 anys de recorregut de la plataforma jo crec que també tenim alguns elements interessants que ens avalen amb el desplegament de la plataforma i òbviament de tot el que ha passat a sobre la plataforma. Primera, la quantitat de gent que hem aconseguit mobilitzar i arribar tenint un espai únic de centralitzar tot el procés de participació i cogovernança, perquè en el fons el que estem fent és pensar conjuntament amb altres les formes de govern de la ciutat, a través de diferents espais, a través de diferents nivells d'implicació, alguns amb més vinculació, alguns menys, però d'alguna manera amb el que aprofundim permanentment és amb aquesta
generació d'una cultura democràtica, de prendre part de les coses que ens afecten al dia a dia. I això és un element fonamental perquè no és una acció concreta, sinó és anar treballant per construir i reforçar aquesta cultura de la participació democràtica. Penseu que això, hem recollit, estem al voltant de 30.000 propostes que s'han recollit en aquest període, de les quals un 90% han estat contestades i amb el compromís del propi Ajuntament de donar resposta a les demandes que es feien des de la ciutadania, però també hem construït aquest espai híbrid que explicava el Nil. Avui al Decidim Barcelona tenim una història de la participació de més de 4.000 trobades. O sigui, tu pots anar avui a Decidim Barcelona i consultar les actes de les reunions que hem fet en un districte o en un barri de la ciutat, quins acords es van prendre, què va passar amb aquests acords, si se'ls va donar resposta o no, quin nivell de suport van tenir, etc. O sigui que per primera vegada no només tenim un instrument per facilitar i millorar les formes de participació, sinó que també que tenim una memòria viva de la participació a la ciutat. Ho dic perquè és un exemple de com podem tenir també memòries vives de la tradició democràtica de qualsevol organització o institució, perquè d'alguna manera estandarditzem la forma de participar, però també generem un relat que ens permet també recuperar-lo. Quan els veïns d'un districte diuen és que això ja ho vam demanar fa uns anys, poden remetre's a allò i ho poden recuperar i ho poden millorar i ho poden repensar, etc. Ho dic perquè, i sobretot perquè aquesta idea de construir espais híbrids ens ha ajudat també molt a llimar aquesta tendència de dir no, però clar, la participació digital deixa molta gent fora, perquè la gent que no té accés a internet, què passa? Doncs s'ha posat molt esforç i molt èmfasi en precisament acompanyar aquests processos de mediació, de facilitació, espais presencials on acompanyar aquests espais democràtics. Perquè una mica la idea i a través d'una sèrie de normes i regles que tenim establertes, a Barcelona tenim un reglament de la participació bastant avançat i bastant garantista, en el sentit de reconeix els espais de participació, reconeix els òrgans de participació, reconeix les iniciatives ciutadanes, inclús reconeix les consultes i reconeix els canals que té la ciutadania vàlids per prendre part dels assumptes públics. I sobretot perquè, com deia abans, és més important que mai repensar com construïm i reconstruïm aquests canals de participació, com fem aquests canals que siguin vàlids a tots els nivells territorials, pensant fórmules flexibles de participació. No estem demanant una implicació a la ciutadania del 200%, amb aquest cansanci de la participació, sinó al contrari, estem imaginant de quina manera podem construir un repertori d'acció i de participació que es pugui adequar i adaptar a les diferents necessitats que té la ciutat, que són clarament molt diverses. I sobretot perquè, òbviament, els reptes que tenim com a ciutat, en aquest cas, són reptes que també tenen un impacte global, la transformació del territori, la qüestió del canvi climàtic, la qüestió de la transformació urbana, la qüestió dels reptes més importants en termes de qualitat de l'aire, mobilitat, habitatge, problemes estructurals, les pròpies desigualtats que tenim a la ciutat. L'única manera que creiem que s'hauria de fer és amb consens, amb col·laboració, amb treball conjunt amb la ciutadania i sobretot per aquesta idea que el coneixement també hi és a fora. El coneixement no està a la institució, hi és una part a la institució i té a veure amb el propi procés d'elecció dels representants, però clarament està a fora i l'hem d'anar a buscar a fora i l'hem de construir també amb la fora, que això és el repte més important. Us explicaré molt ràpid l'experiència de pressupostos participatius perquè té un element molt interessant, que és que l'Ajuntament va decidir posar 30 milions d'inversió que fossin decidits pels veïns i veïnes de la ciutat. És a dir, això és un compromís polític. És a dir, si hi ha diners, és una manera d'establir un compromís polític. És a dir, amb el procés que farem, els resultats d'aquest procés seran executats perquè tenim recursos per fer-ho i donem la possibilitat, en un procés de construcció i depuració col·lectiva, podem prioritzar quines són algunes de les inversions que es poden fer en els districtes. Us explicarem la història aquesta, que és bastant singular, que és un grup de noies del districte de Sants que tenien la necessitat de tenir un camp de críquet. No hi havia un camp de críquet al districte de Sants, elles volien un camp de críquet perquè els agradava molt jugar a críquet i van presentar una proposta en els pressupostos participatius. Aquesta proposta va rebre el suport de fet, va ser una de les propostes més comentades en el Decidim en aquell procés.
tota la comunitat urdú es va mobilitzar i del Pakistan per donar suport a aquesta proposta, inclús donant aquestes paradoxes de converses i debats multidioma, perquè realment connectava amb una necessitat real d'una comunitat. Aquesta proposta va ser prioritzada, es va acabar d'afinar conjuntament amb les seves promotores i finalment va ser una de les propostes més votades en el districte. Ens sembla interessant perquè és un cas d'èxit de com, a través d'obrir la possibilitat de participar i decidir en les inversions municipals, de com es mobilitzen les comunitats a partir de les necessitats pròpies. I això és una cosa que crec que hem de poder fer més. I té molt a veure precisament amb aquesta idea de quin és el compromís davant dels resultats d'un procés de participació i sobretot amb la capacitat de connectar amb les necessitats que hi ha en el conjunt del territori. Això només és un exemple, estem preparant ara la propera edició dels pressupostos participatius, també amb l'objectiu de poder seguir avançant en consolidar un mecanisme de participació directa, perquè al final els projectes més votats són els que s'acabaran executant, però també explicar-vos altres experiències que estem treballant que tenen a veure també amb aquesta idea de participació híbrida i construir nous espais de deliberació com són les assemblees ciutadanes per sorteig, que sabeu que són aquestes assemblees on nosaltres agafem mostres representatives, igual que es feia amb els jurats populars per discutir sobre un tema. A la Generalitat s'ha fet l'Assemblea del Clima, aquí a Barcelona hem fet l'Assemblea del Clima, el Fòrum Jove, que eren 14 trobades amb joves de 16 a 29 anys de la ciutat de Barcelona. Durant 14 sessions discutien sobre els seus reptes de futur. I a sobre els hi pagàvem. O sigui, pagàvem a cada jove per participar, per assegurar que teníem representació de diferents sectors de la població. Els èxits d'aquestes sessions són molt bones en el sentit que no només està participant gent que mai participa, sinó que també construeixes una manera de tenir una representació del que és la societat d'una altra manera que no sigui amb un procés de votació i de delegació. Tenim molts exemples de com la ciutat s'ha anat transformant també arrel d'aquest procés de creació col·lectiva a través de les iniciatives ciutadanes. En els pressupostos participatius i també en altres processos ha passat molt a la transformació d'entorns escolars, però la idea més interessant és com es produeix aquest procés de negociació i de refinament, conjuntament entre l'administració pública i la ciutadania, les organitzacions, inclús les noves organitzacions. Hem vist emergir associacions de famílies, associacions esportives, associacions que es trobaven amb associacions més clàssiques, etc., per pensar i repensar l'espai públic. I després, pel que fa a la capa internacional, i que també és una de les coses que també ens ha sorprès del propi projecte de Decidim, que és aquesta capacitat quasi orgànica, perquè no tenim un departament d'acció exterior ni res d'això, o sigui, ha sigut una cosa que ha anat passant molt, com nosaltres diem, efecte taca d'oli o efecte de contagi. Vam començar treballant amb algunes ciutats franceses, amb la ciutat de Helsinki, i això es va anar extenent. I avui, com deia el Nil abans, hi ha més de 500 instal·lacions a tot el món. La ciutat de Nova York fa pressupostos participatius amb Decidim. La Comissió Europea està fent un debat sobre com frenar els discursos d'odi en el conjunt dels països. El govern de Noruega proveeix a tots els municipis la plataforma Decidim perquè els municipis organitzin la participació, igual que ho fa les diputacions o ho fa la Generalitat de Catalunya. Universitats que estan començant a articular la participació i les formes de governança a través del Decidim, etc. Hem vist organitzacions socials, sindicats, inclús tenim alguna experiència de partit polític que construeix formes de governança, però el que ens interessa més també d'aquesta estratègia, a part de tota la dimensió no només d'extendre una tecnologia lliure i un model de fer tecnologia, i la dimensió de governança o de cogovernança que té el procés en el sentit que qualsevol persona de la comunitat pot prendre part del procés de decisió del disseny, pot proposar una nova funcionalitat, pot imaginar nous usos. També, d'alguna manera, com es va coconstruint aquest estàndard que té a veure amb les noves formes de participació. Quina capacitat tenim, no només d'extendre, sinó que en un moment donat, i això és un repte també tecnològic i polític del propi procés, de com podem fer que d'una manera distribuïda
es puguin federar les diferents instàncies. No? És a dir, podem fer que es parlin les diferents instàncies per generar processos compartits de governança. No? O sigui, no té sentit que si Barcelona, Mataró, Sabadell o Terrassa tots fan servir el Decidim, que al final és un estàndard, per què no podem fer que es parlin entre elles, que en un moment donat facin un acord tècnic i diguin anem a pensar conjuntament una necessitat conjunta. No? I això podria passar en qualsevol espai, però amb una riquesa de sobirania molt gran, perquè cada organització té la capacitat de governar i d'autogestionar la seva instància. La propietat de les dades és de qui les gestiona. No tenim un organisme central que proveeix aquesta infraestructura. I això, clar, dona molta autonomia. Dona molta autonomia en termes de capacitat de desenvolupament, però també capacitat de control democràtic de la teva pròpia infraestructura. Això són alguns exemples. I a nivell de reptes, que sempre ens agrada pensar, i sobretot perquè una de les coses que ens ha costat més és fer aquesta abstracció, de dir, hem construït una plataforma que té un fort arrelament dins del sector públic i de les administracions públiques, però que també vam intentar dissenyar de manera abstracta perquè qualsevol organització pogués utilitzar un Decidim, ja fos una xarxa, ja fos una federació, una cooperativa, una organització social, una administració petita o gran. Aquesta abstracció és una de les complexitats del projecte, però al mateix temps és una oportunitat, perquè Decidim en aquest sentit és molt flexible, és a dir, s'adapta pràcticament a qualsevol necessitat de governança d'una organització. És a dir, jo vull treballar amb la meva assemblea general i els meus grups de treball i tu tens espais per fer això, tens traçabilitat davant la teva organització i pots generar mecanismes de participació digital i presencial. Però una mica com a reptes que ens imaginem, també de com anem construint aquesta cultura de la participació i de la cogovernança dins les nostres organitzacions, té a veure també amb això, com construïm espais permanents també de deliberació, com generem dinàmiques que ens permetin prendre part de manera efectiva de les discussions que ens interessen i com fem que aquestes puguin tenir un recorregut. També ens interessa molt aquesta idea de construir cultura, de pensar i repensar la ciutat de manera col·laborativa, és a dir, agafar els problemes que tenim a la ciutat i pensar de quina manera els podem treballar conjuntament. I podem pensar la ciutat des d'una nova perspectiva i, òbviament, des d'una perspectiva global. No podem parlar d'habitatge, o no podem parlar d'apartaments turístics, o no podem parlar de mobilitat, o no podem parlar de canvi climàtic sense atendre els problemes a nivell global, sabent que transcendeixen, òbviament, les fronteres de la ciutat de Barcelona. Ens interessa molt també com Decidim s'ha convertit en un prototip de fer tecnologia que ens pugui servir per a altres processos de producció tecnològica des del sector públic, és a dir, creiem que el sector públic ha d'invertir més en tecnologia, però ho ha de fer més amb codi obert i més amb les comunitats. És a dir, aquesta idea de cogovernança i de participació en el codi s'ha de portar a les polítiques digitals també. Quan obrim els debats d'IA, quan obrim els debats d'infraestructura, quan obrim els debats de les dades, és important pensar com ho incorporem a les comunitats i com fem que aquests diners es quedin dins de la sobirania del sector públic i de les comunitats. Que això no vol dir anar en contra els models de negoci, al contrari. Precisament el que ens demostra Decidim és que hi ha la capacitat de construir una economia al voltant d'un projecte a través dels serveis, a través dels nous desenvolupaments, a través de l'I+D, però no construïm models econòmics a través de les llicències o a través de la propietat del coneixement, sinó el construïm a través dels serveis, a través dels desenvolupaments, a través de les necessitats. Això també reforça els ecosistemes locals de producció, recupera la connexió amb les comunitats de desenvolupadors properes, etc. O sigui que en aquest sentit és un model d'èxit també inclús a nivell econòmic. I res, per acabar, com a model global de governança, tenim com tot un camp per recórrer i és amb el que estem començant a experimentar ara, que té a veure no només amb com aconseguim construir i reconstruir aquests espais, aquesta cultura de la participació democràtica, sinó com ens podem utilitzar també de la gran quantitat de dades que tenim i també de la capacitat de processar aquestes dades a nivell massiu per enriquir també el procés de col·laboració i de presa de decisions. Amb l'arribada de la intel·ligència artificial, amb l'arribada de les dades massives, però també pensades d'una manera racional i, òbviament, ètica,
però posades al servei de la millora de les decisions, és a dir, que puguem prendre decisions de manera informada. En aquest sentit, Decidim també vol ser una interfície que ens ajudi a fer això. O sigui, que ens ajudi a posar les dades al servei de la ciutadania per prendre millors decisions. No només les dades, sinó les dades, el coneixement, inclús la facilitació de tasques que molts cops poden ser coses que poden ser molt complexes d'entendre. Diem com aprofitem també aquesta capacitat de processat massiu, però també de traducció i de vegades descomplexització de coses que realment són molt difícils d'afrontar, però que necessitem. Necessitem informació, necessitem pensament complex, necessitem mirades múltiples, però necessitem també poder sintetitzar, poder pensar i poder tenir resultats concrets per afrontar tots els reptes que tenim per davant. I, òbviament, necessitem espais per fer-ho. Sempre parlem dels laboratoris, dels col·laboratoris, tant presencials com digitals o com a través de les xarxes, però necessitem espais com el col·laboratori, que crec que és un bon exemple precisament per afrontar aquestes converses, per afrontar aquests reptes de com es fa això, com podem posar tot aquest I+D també al servei de la col·laboració. Ja està, moltes gràcies. Molt bé, gràcies Arnau. Molt bé, després de tots aquests parlaments que Déu-n'hi-do avui, ara passarem a fer l'esmorzar, si voleu, però abans el tema és el que volem fer després. Volem treballar reptes a nivells de país, reptes globals. Aquests reptes s'han triat a partir d'unes sessions plenàries que s'han fet durant les últimes setmanes, el CAT Sud, el CAT Nord, el CAT de Ponent, el CAT Central, i ahir, no sé si ho sabeu, també va haver una jornada aquí per treballar la regió metropolitana, el Col·laboratori de la regió metropolitana. Aleshores, s'han triat uns reptes que ja els teniu penjats a la plataforma i tant els que esteu aquí com els que esteu online ja els podeu visualitzar tan bon punt us doneu d'alta a la plataforma. Per tant, us convidem a que us doneu d'alta a la plataforma. Potser després, ho farem després, no cal que ho feu ara, sinó que ho farem després, però... Sí, he acabat. Molt bé, però ja et dic, treballarem uns reptes posteriors després de l'esmorzar, però per treballar aquests reptes sí que us demanem, com deien ara les meves companyes, és que us apunteu en aquests reptes, els que esteu de manera presencial, us apunteu en aquests reptes en les taules que hi ha a fora, perquè farem unes taules de treball, són 4 reptes bastant genèrics, bastant amplis, però que creiem que són a nivell de país i que poden afectar a les diferents regions. Per tant, us convideu que us apunteu en un d'aquests reptes, en una d'aquestes taules, perquè així després farem aquestes taules i els podem treballar conjuntament. Moltes gràcies als que esteu online, us agraïm sincerament el vostre interès. Apunteu-vos a la plataforma, ja que no estareu aquí, però igualment així podreu visualitzar els reptes i també us podreu recolzar així. La intenció és que aquests reptes els puguem aprofundir una mica més avui, durant la sessió d'aquí, després de l'esmorzar, i d'aquesta manera els puguem afrontar en els propers mesos i treballar més profundament. Molt bé, moltes gràcies a tots els ponents, gràcies també a Arnau per l'explicació de Decidim. Sí, els he dit, sí. I com dèiem, d'aquí acomiadem la gent que està connectada online. Perfecte, molt bé, fins ara.